Turisme es reunirà la setmana que ve amb la directora general de Turisme, Montserrat Jaén, per recollir les propostes de patronals i d'entitats privades i consensuar els missatges que es volen emetre al Regne Unit, així com també les mesures que hauran d'executar l'Ajuntament de Calvià, sobretot per eliminar el pub crawling.